Moltes gràcies, Martí. 5 minuts i arribem a 3 quarts de 9. Avui, pregunta del dia. Considereu que la infanta Cristina ha tingut tracte de favor per part de la justícia? Bon dia, Marta Rovira. Bon dia. Vostè considera que ha tingut tracte de favor la infanta Cristina per part de la justícia amb aquesta desimputació que coneixíem ahir al migdia? Bé, jo el que podria dir és que també per experiència personal havia exercit un quant temps d'advocada, doncs n'havíem recorregut molts d'interlocutòries d'imputació i mai havíem vist una desimputació. Això, de fet, és la primera vegada que en veig una, no? Per tant, sí que és un fet una mica extraordinari i sorprenent, quan, a més, tenint en compte que la imputació no vol dir res més que, en fi, que s'obre un procés d'instrucció, d'investigació, però en cap cas està ni prejutjant tan sols la participació d'una persona en un fet delictiu. Per tant, no és gaire normal, perquè la imputació en si mateixa significa molt poc. Fet extraordinari, em diu vostè, però què atribueix que en aquestes pàgines, al final, dos dels tres magistrats, perquè hi ha un que fa un vot particular, hagin decidit que sí que desimputen. A què es deu? Doncs segurament a un tracte, no sé si de favor, en tot cas, sí que diferent, doncs, que encara té la Casa Reial com a institució dintre segurament del món jurídic, i això prové de la mateixa Constitució espanyola, que encara la figura del rei, no?, és inviolable, és inimputable d'alguna manera jurídicament, i això fa que, encara que no estigui escrit enlloc, es faci extensiu també a la resta de membres de la Casa Reial. En fi, nosaltres que sempre refermem els valors republicans, allò de la igualtat davant de la llei, davant de la justícia, doncs encara tenim molt camí per recórrer i molt per treballar perquè això sigui així. O sigui que vostè creu que aquesta decisió judicial hi va a la contra o a favor de la Casa Reial, també de la infanta? Jo crec que li va a l'encontre des d'un punt de vista, sobretot simbòlic, jo crec que li va molt a l'encontre, i jurídic també, perquè un imputat participa en molts més drets en tot el procés d'instrucció, d'investigació. Té dret a defensar-se, té dret, en fi, a comparèixer com a imputat i no com a mer testimoni. Per tant, em penso que no els hi va gens a favor ni des d'un punt de vista simbòlic ni per la pròpia justícia, que encara no es visualitza una justícia doncs, de primera i de segona. No és igual davant de tots els ciutadans, cosa que sí que hauria de ser en un estat que es diu de democràtic i de dret. I, a més, des d'un punt de vista jurídic, tampoc crec que l'afavoreixi. Si parlem de la justícia, per primer cop podríem veure com el Tribunal Constitucional suspèn la resolució d'un Parlament autonòmic. Sabem que ja estan deliberant sobre la declaració del mes de gener, declaració de sobirania del Parlament. Declaració de sobirania del dret a decidir del 23 de gener passat, una resolució del Parlament que no té efectes jurídics, no en té ni un, i això ho vam dir des del primer dia, és una declaració simbòlica, és una declaració que té efectes polítics, que diu que el poble de Catalunya és sobirà per decidir el seu futur, i si el Tribunal Constitucional finalment s'entesta, s'obsessiona en fer que aquesta tingui efectes jurídics i els vol eliminar, uns efectes jurídics que no existeixen, cal dir-li al Tribunal Constitucional que el poble de Catalunya continuarà tenint dret a decidir democràticament el seu futur, com també en tenia abans de fer aquesta declaració. Què volíem amb aquesta declaració? Volíem marcar l'agenda política, volíem dir que l'agenda política al nostre país, aquesta legislatura, va del dret a decidir, va que els ciutadans de Catalunya escollin democràticament el seu futur. I això passarà tant si hi ha sentència del Constitucional tombant aquesta declaració com si no. Si hi ha una admissió a tràmit de la impugnació i queda suspesa la declaració, què és el que passarà? No parlo a nivell judicial, parlo a nivell polític. Què faran doncs, vostès? En fi, tornarem a sortir on calgui a dir que el poble de Catalunya és un poble que té dret a decidir i que aquesta legislatura decidirà el seu futur polític. Perquè això és el que ens han demanat els ciutadans, el que ens demanen cada dia, però cada dia, cada dia. Perquè no hi ha cap altra alternativa política sobre la taula. Ningú planteja cap altra alternativa política. En fi, potser sí que alguns encara s'atreveixen a dir que el que cal a Catalunya és un nou pacte fiscal, diguem-ne, però d'això ja no ens en refiem. El govern espanyol no ha complert ni un pacte fiscal dels que tenim avui sobre la taula i, a més, ens recapta els nostres impostos, no ens en retorna ni tan sols el 50% dels impostos que ens recapta. Per tant, l'única sortida viable pel nostre país és treballar perquè els ciutadans de Catalunya, tan aviat com sigui possible, doncs, puguin escollir el seu futur. Posem data a la democràcia ja d'una vegada. Però m'està dient, per exemple, que Esquerra tornaria a presentar el mateix text que es va aprovar el 23 de gener al Parlament per tornar-lo a votar. Això ho podrien arribar a fer? No ho hem parlat, però jo crec que no fa falta. No fa falta, perquè el poble de Catalunya té dret a decidir el seu futur més enllà de que existeixi o no una declaració de caràcter polític al Parlament de Catalunya.
Aquesta declaració feia falta des d'un punt de vista simbòlic per explicar al poble de Catalunya que ens posàvem a treballar per fer efectiu allò que les urnes el 25 de novembre ens havien demanat, que era poder decidir el seu futur polític. Per tant, no cal que tornem a aprovar una declaració de sobirania. El poble de Catalunya té dret a decidir, existeix aquesta resolució al Parlament o la tombi al Tribunal Constitucional. Escolti'm, vostès i Convergència i Unió, Esquerra i CiU són els únics que van sortir contents d'aquesta cimera del dret a decidir de dilluns. Les coses van bé? Les coses podrien anar millor, deixem-ho així, però és evident que no podem fallar als ciutadans de Catalunya i, per tant, hem de fer que les coses continuïn el seu curs i continuïn endavant. Jo crec que el dilluns anàvem amb un objectiu molt clar. Feia moltes setmanes que n'havíem parlat amb la resta de forces polítiques i l'objectiu de dilluns era, precisament, fer protagonista a la societat civil, dir-los als ciutadans que anàvem a crear un gran espai de participació, de mobilització ciutadana, que s'impliquessin en el procés i que fessin el que fan des de l'11 de setembre passat, des del 25 de novembre passat, que és dirigir el procés, implicar-se i dirigir-lo. I, és clar, una mica la sensació de que no vam complir l'objectiu la tenim tots, no? Perquè, en definitiva, sortim d'aquesta reunió, que tampoc era una cimera, només era una reunió, sortim d'aquesta reunió i es fa protagonista a un, dos partits polítics, però no a la ciutadania. Per tant, les coses podrien anar millor si Maurici Lucena, PSC, no digués això? Escolti. El president Mas i Esquerra Republicana accepten, diguem-ne, que no estan sent neutrals i que, per tant, haurien d'aturar la construcció d'estructures d'estat en la que s'han embarcat, nosaltres reconsiderarem la nostra posició i estarem al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Però ahir ens va dir el president Mas que veia molt difícil desfer el camí que ja havia anat caminant els darrers mesos. Bueno, llavors nosaltres li diem, molt bé, doncs això és respectable, però la independència no és el nostre projecte polític i separem el que és la plataforma independentista del Pacte Nacional del que ha de ser la gestió neutral al Parlament de Catalunya del disseny i la materialització de la consulta. Les coses anirien millor si el PSC no tingués aquesta postura? Les coses anirien millor si el PSC hagués decidit quin paper vol tenir en tot aquest procés. Perquè vam començar la legislatura amb un PSC dient que s'abstindrien per tot allò que fa referència al dret a decidir. Vam continuar la legislatura dient que no s'abstindrien, que no serien neutrals i que no sabien què fer davant d'una declaració de sobirania i pel dret a decidir el Parlament de Catalunya el passat 23 de gener. I aquí van mostrar vots contradictoris i seguim en aquest procés en què el Partit Socialista de Catalunya a dia d'avui no ha pres una decisió. I nosaltres els hi respectem, el que els hi demanem és que prenguin la decisió definitivament i no ens responsabilitzin a tota la resta de forces polítiques i a la ciutadania de que ells no hagin pres aquesta decisió. Però la decisió sembla clara, perquè el senyor Lucena el que diu és nosaltres el que volem és que es desfaci camí que s'ha fet en el sentit de la independència. Això estan disposats a fer-ho, Esquerra? Estan disposats a cedir? Clar, jo primer m'agradaria que ens expliqués més clarament quin camí veu que s'ha fet per la independència, que ens digués quines estructures d'estat vol que desfem. Per exemple, el Consell Assessor per la Transició Nacional és el que el PSC posa damunt la taula. El Consell Assessor per la Transició Nacional és el Consell que elaborarà uns informes d'entrada perquè es pugui fer una consulta per totes les vies legals possibles i d'acord amb l'ordre internacional. I això em sembla que el PSC ho defensa des del primer dia. I des de les eleccions han parlat que ells estan a favor del dret a decidir, que ells estan a favor de trobar les vies legals i pactades, que ells estan... Doncs això és el que està fent aquest Consell Assessor per la Transició Nacional. Per tant, em sembla que no estem tan lluny i jo crec que es tractaria una mica més de que ells clarifiquessin en quina situació estan, què volen fer amb aquest dret a decidir, com l'entenen, perquè és veritat que de vegades supediten aquest dret a decidir a l'autorització i al permís del govern espanyol, i nosaltres creiem que a Catalunya no hi ha dos conceptes de democràcia, només n'hi ha un de concepte de democràcia a Catalunya, com a tot el món, aquest principi democràtic universal, que permet que els catalans com a poble pugui decidir el seu futur. El que està clar és que el projecte polític del PSC no passa per la independència, que sí que és el seu projecte polític, el d'Esquerra Republicana. D'acord. Aleshores, que hi siguin treballant junts en aquesta cimera, en aquesta trobada, en aquesta comissió del dret a decidir, què representa per vostès? Jo entendré que no vingui el PSC el dia que decidim convocar un pacte nacional per la independència de Catalunya. Ja ho entendré que no hi siguin, perquè aleshores es veurà molt clarament que es defensa una opció política. Però el que vam fer dilluns, precisament, és fer una crida a tota la societat de Catalunya, a tots els demòcrates, a tots els demòcrates, a tots els que tenen ganes de votar per decidir el seu futur, perquè ens posem d'acord com fem aquesta votació. I ens sembla que aquí el Partit Socialista de Catalunya, com a mínim aquí, hi hauria de ser.
i intentarem convèncer-los perquè també estiguin en el Pacte Nacional per la Independència del nostre país, perquè per nosaltres creiem que és, evidentment, el futur per on ha de passar el nostre país, és l'esperança, és poder gaudir d'un estat independent que tingui tots els recursos que genera i que tingui les plenes competències per ajudar els nostres ciutadans, perquè ningú ens planteja cap altra alternativa pel futur del nostre país. Segons vostè, seria un problema que el PSC no hi fos? Per nosaltres, no sé si seria un problema, per nosaltres és un problema, i ja ho és a dia d'avui, que cada cop que ens reunim per parlar de democràcia, el PSC surti i digui que s'ha parlat d'independència. Això sí que és un problema, perquè em sembla que és tergiversar la situació en aquests moments en què dilluns el que fem és una crida molt transversal i fem una reunió molt transversal i l'actitud de la resta de forces polítiques i d'institucions públiques i locals que hi havia presents va ser una actitud de dir, doncs, anem a posar els principis segons els quals aquest poble ha de tenir el dret a decidir i a votar i anem-nos a posar d'acord com anem a Madrid i demanem aquesta autorització al govern espanyol i què fem després que el govern espanyol ens digui que no i quines són les vies legals que tenim sobre la taula. I això és el que anàvem a fer dilluns, implicar la societat en tot aquest procés, que és democràtic, només és democràtic. Entenc que si el PSC es despenja pugui arrossegar a Iniciativa? No ho entendria. Però s'ho ha plantejat? No ho temo. Jo crec que Iniciativa demostra tenir les coses clares, com també ho demostra la CUP. Són partits en els que els seus principals dirigents polítics són totalment demòcrates i absoluts defensors de la democràcia i, per tant, del dret a decidir el nostre país, i que fan una labor molt pedagògica i també de molt convenciment en totes aquelles àrees on tenen més influència. Per tant, no entendria que encara el Pacte Nacional pel Dret a Decidir continuï restant més demòcrates, no? Sobre la claretat amb la que ha parlat la CUP, directament el que han dit és que es passi del PSC. Ells, sí, ja ho he sentit i comparteixo les seves opinions. Em sembla que estic d'acord amb el que ha dit el Quim Arrufat, de dir, bueno, entenem el capteniment pel Partit Socialista de Catalunya, ha dit concretament. Nosaltres també l'entenem, de determinats dirigents polítics, que hi hagi aquesta vigília perquè el PSC no es despengi d'un eix, d'un estadi, d'un espai on només parlem de democràcia. Ara bé, el que no podem és anteposar els interessos del Partit Socialista de Catalunya o la manca de decisió o fins i tot els interessos d'un partit socialista obrer espanyol, els interessos de tots els ciutadans de Catalunya, que el que demanen és poder decidir el seu futur. Primer, ens sembla que van els ciutadans de Catalunya i ja anirem esperant i anirem donant la possibilitat que el PSC, a mesura que vagi prenent les decisions oportunes, es vagi incorporant. No tanquem el camí en aquesta primera reunió del Pacte Nacional pel Dret a Decidir. Això, hi ha d'haver més reunions, han de ser absolutament obertes, i quanta més gent es vagi sumant a la democràcia al nostre país, millor. Han quedat ja en trobar-se en una pròxima reunió, en una pròxima cimera, en la que ja han dit que hi assistiran algunes de les entitats, associacions, organitzacions del país? D'entrada, sortim de la reunió amb una sèrie de deures per cada força política i per les institucions també que hi havia presents. Els seus deures quins són? Són. Tenim una proposta que diu quines són les funcions, possibles funcions d'un Pacte Nacional pel Dret a Decidir, que ens explica més o menys una mínima composició, estaria composat per la societat civil, que tindria un pes important, en part per les institucions públiques i en part per les forces polítiques a favor del dret a decidir. Per tant, se'ns demana que ens posicionem sobre aquesta possible composició, i després estaria composat per un plenari amb milers d'entitats de la societat civil que tenen ganes d'implicar-se. I finalment se'ns demana que fem propostes d'entitats perquè participin en aquest Pacte Nacional. Per tant, en una setmana, en el termini que s'acabi aquesta setmana, a principis de la següent, farem arribar al govern el nostre posicionament sobre tota aquesta proposta en concret. Els primers de la llista d'Esquerra Republicana, quins són? Doncs miri, no li avanço perquè no ho hem parlat. No ho hem parlat dins del partit. Ho han de presentar d'aquí 4 dies. Sí, exacte. Bé, doncs li poso noms. UGT, comissions, hi seran? Evidentment, hi han de ser-hi. No sé si seran, però hi han de ser, són sindicats. Són organitzacions democràtiques al nostre país que han lluitat perquè existís la democràcia i els drets laborals. Per tant, crec que farien una gran labor en aquest Pacte Nacional. L'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium, ho donen per fet. Quines organitzacions empresarials voldria sumar vostè? La Cambra de Barcelona, la PIMET, la CECOT, Foment del Treball... Jo crec que nosaltres tenim vocació i voluntat de sumar-hi a tot el país, representin els sectors que representin. Ara sigui realista. Quines se sumaran? Doncs totes aquelles que vulguin que les seves empreses visquin en un futur país
que el govern del seu país els hi pugui destinar millors infraestructures, els hi pugui buscar mercats exteriors, els hi pugui... Per tant, entenc que la lògica econòmica fa que s'hi sumin totes aquelles patronals que vulguin millorar doncs, també la situació econòmica i financera del país, que és Catalunya. A quants d'aquests empresaris, grans empresaris o petits, han convençut ja? Doncs nosaltres fa molt de temps... Les declaracions de les darreres setmanes, no gelades de fa uns mesos, sinó les darreres setmanes, darrers dies, no van en aquesta línia, senyora Rovira, i vostè ho sap. D'algunes patronals. A les que jo li he dit, Cambra de Barcelona, Pimec, Secot, Foment del Treball, per exemple. Bueno, he sentit declaracions que no van exactament en aquesta línia i he sentit declaracions que van avançant posicionaments i la nostra voluntat és de continuar convencent a tot el país i també dic a les patronals de que aquest país viu en una asfíxia econòmica que tampoc pot ser bo per, no pot ser bona per les empreses, no ho està sent, no pot ser de cap manera i que, per tant, també han de caminar junts amb la resta del país cap a posar data a la democràcia i escollir el futur polític del país. M'ha parlat diverses vegades de data. Data a la democràcia, posar data a la democràcia. I vostès tenen pressa. No tenim pressa. Nosaltres creiem que s'ha de celebrar la consulta tan aviat com sigui possible i masses vegades se'ns diu que aquesta gent d'Esquerra Republicana, bueno, clar, són els de la pressa. No, evidentment tenim pressa perquè el país se'ns està desfent a les mans, però la pressa només pot venir determinada perquè hi hagi un procés amb les màximes garanties legals, jurídiques, perquè la democràcia sigui exercida de forma absolutament pulcra, perquè el procés no el pugui impugnar ningú. Per tant, el temps ve determinat per això, i quan tinguem molt clar com s'ha de fer aquesta consulta, no hem d'esperar ni un dia més, ni un dia més, perquè bueno, ara què hem de decidir? Hem de decidir quin pressupost hem de tenir al nostre país per aquest any 2013, i el que ens trobem és que tenim un govern que no té capacitat de decisió, perquè el pressupost ve determinat pel govern espanyol. Per això no es presenta un projecte de pressupost al Parlament de Catalunya. Per tant, el que toca és decidir definitivament. Creiem que això ho hem de fer tan aviat com sigui possible, però això sí, garantint que el procés sigui absolutament pulcre des d'un punt de vista democràtic. La setmana passada reunien el president Mas i Oriol Junqueras. Feia setmanes que no es veien cara a cara, reunió bilateral, i no sé si van arribar a algun acord que, en el cas dels pressupostos, ja permeti veure una llum al final del túnel. S'ha fet algun abans? És que no depèn d'ells dos. Ells poden estar molt d'acord que el nostre país, per anar bé, hauria de recaptar tots els impostos a Catalunya. Dels 36.000 milions que recapta d'impostos, la Generalitat només té capacitat per recaptar-ne uns 2.700. Això és el que tenim al calaix a la Generalitat per pagar factures. Dels 32.000 milions d'impostos que genera IVA i IRPF i l'impost de societat, l'Estat espanyol, el govern espanyol, ens en retorna 19.000. 19.000 només per fer els pressupostos. Per tant, en aquesta situació és impossible. I a sobre ens diuen, ara ens determinen quin és l'objectiu de dèficit, quin és el sostre de dèficit, és a dir, fins on es pot endeutar la Generalitat per fer les seves polítiques públiques. Bàsicament ens diuen que el que hem de retallar va de 4.500 a 3.800 milions. I això no ho decideixen ni el senyor Mas, amb tots els respectes, ni el nostre president de la Generalitat, ni el senyor Junqueras. Ho decideix el govern espanyol. Per tant, crec que cada vegada estan més en sintonia de que el camí que ha de fer el nostre país és que els propers pressupostos, aquests no podrem, però els propers sí que els pugui decidir íntegrament un govern de la Generalitat de Catalunya, perquè disposa dels recursos i perquè té les competències. Sense el pacte de governabilitat, si ho Esquerra, vostè creu que Convergència i Unió, el govern actual, ja hauria presentat uns pressupostos al Parlament amb el límit de dèficit de l'1,2? Doncs, mirin, no ho crec, perquè si he de jutjar la situació del govern sense la influència d'Esquerra Republicana respecte als pressupostos, ho he de fer per les declaracions públiques que tots plegats hem tingut l'ocasió de sentir d'un conseller Mas-Colell dient que el sostre de dèficit com a mínim ha d'equivaldre a un terç. Mira, però vostè, més enllà de les declaracions públiques, té accés, òbviament, sí, a converses més o menys privades i, per tant, la seva intuïció no? serà una mica més profunda que la que puguin tenir les persones que només escolten declaracions públiques als mitjans. M'he expressat malament, eh? Només volia dir que la mateixa impressió que puc tenir jo, tenir en aquests contactes més sovintejats i més directes, és el mateix que té la gent del carrer quan sent declaracions del conseller
el senyor Mas-Colell dient que el que correspondria a Catalunya és un 2,1 o un 2,3, perquè el que seria just és un terç de la despesa total que nosaltres corresponem a nivell de despesa pública a tot l'estat espanyol. I en tot cas, no és allò que se'ns diu des del govern espanyol, està molt per sota. L'any passat ja ho va estar, ens pertocava un 1,5 amb un 4,5 total a l'estat espanyol i se'ns imposa un 0,7, no? Per tant... I estarien disposats a saltar-se la llei en el cas del límit de dèficit, com ha apuntat, com ha demanat fer Joan Herrera des d'Iniciativa? Clar, és una cosa que podem fer, no? Podem anar al Parlament de Catalunya i podem dir ara farem uns pressupostos amb el sostre de dèficit que creiem que ens pertocaria. Per cert, Catalunya, si disposés de tots els seus recursos, ara en aquests moments no estaria parlant de sostre de dèficit. Podríem tenir un sostre de dèficit zero. Molts economistes diuen que fins i tot tindríem una mica de superàvit. Fet aquest parèntesi, sí que podríem fer això. Podríem anar al Parlament de Catalunya, fer un projecte de pressupostos i dir el sostre de dèficit que ens correspon és d'un 2,3%. D'acord? Què acabaria passant? Acabaria passant que qui té la capacitat de, no només de decidir, sinó de complir els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, és el mateix govern espanyol, perquè, com explicava abans, la Generalitat de Catalunya obre els calaixos i no té ni un duro, no té ni un cèntim d'euro per pagar, perquè depèn de les transferències que li fa el govern espanyol dels impostos que recapten dels catalans. Per tant, fem-lo un pressupost que desacati l'objectiu de dèficit. El govern espanyol, amb les seves transferències, que decidirà ell mateix, acabaran transferint-nos un pressupost amb un objectiu de dèficit de l'1,2, que és el que ha decidit. Per tant, no serveix de res. No serveix de res. Ens trobaríem en la mateixa situació, com deia el conseller Homs, aquí dilluns, dels darrers dos anys. O sigui, sí, s'han presentat uns pressupostos amb un límit de dèficit, però al final no s'han pogut complir. Per tant, s'han acabat incomplint aquells compromisos que es tenien. Escolti, què en sap vostè del dèficit asimètric, límit de dèficit asimètric que Rajoy podria aplicar? Catalunya creu que estarà entre aquestes comunitats? D'entrada, això ens sembla una situació molt complicada i una mica de parany, perquè les comunitats autònomes es comencen a discutir entre elles a veure quina asimetria es correspon, que és el que ha passat, no? Alguns presidents d'alguna comunitat autònoma ja han començat a dir el que els pertocaria a ells i el que no pertocaria a Catalunya. I aquest és un joc en el que Catalunya no ha d'entrar, quan la situació més injusta precisament és la que rep el nostre país. Per cert, sobre el PSC i el PSOE, Rubalcaba diu que Pere Navarro s'ha treballat per evitar que Catalunya se'n vagi d'Espanya. Vostè què en pensa? Doncs, miri, jo el Partit Socialista de Catalunya i el seu encaix al Partit Socialista Obrer Espanyol, que el decideixin ells mateixos, igual que han de decidir quina és la proposta que fan d'encaix de Catalunya envers l'estat espanyol. Que prenguin una decisió, el Partit Socialista de Catalunya, i, en fi, que s'apuntin a la democràcia, que és el que està demanant tota la ciutadania al nostre país. Els hi recordo, en el Partit Socialista de Catalunya, que el 25 de novembre un 70% dels electors que van votar a favor del dret a decidir, fins i tot els que van votar el Partit Socialista de Catalunya. Un 70%. Em sembla que el mandat és tan democràtic que els polítics tenim el deure de, definitivament, posar a mans dels ciutadans aquesta consulta i que puguin decidir el seu futur. Deixem també posar-li les últimes paraules del president Mas a mi, en un acte a Barcelona, justament a pocs metres de Pere Navarro, de la plana major del PSC, en la presentació d'aquesta sèrie del catalanisme, no? Història del catalanisme, hi havia l'expresident Pujol, l'expresident Montilla, hi havia també l'expresident Maragall. Vostè també hi era? No. Vostè no hi era? No hi era. No va assistir? No, no. Hi hagués pogut anar, diguéssim. No hi vaig... Bé, doncs, cap problema. No hi vaig anar perquè estava reunida amb els càrrecs electes d'Osona, els regidors i regidores de la meva comarca, fent de diputada territorial i escoltant les seves inquietuds. Doncs, com que no hi va anar i no va poder escoltar en directe el que va dir el president Mas, escolta'm-ho ara i després m'ho valora. Perfecte. Els partits polítics de Catalunya han d'entendre, especialment aquells que tenen un tarannà i una tradició catalanista, han d'entendre que avui seran jutjats per part de la població en funció d'aquesta capacitat de sumar perquè l'esquena del país sigui el més àmplia possible. Costa molt que això sigui així. Costa massa. Però si els partits no entenen això, la suma de les institucions i del poble de Catalunya passarà per sobre de la dinàmica dels partits. Jo ho comparteixo al 100%.
És el que notem de vegades els que estem al capdavant, el que ens toca estar en aquest moment al capdavant de la política. Que sort n'hi ha de la gent del nostre país, dels ciutadans, del poble de Catalunya. I, en definitiva, és una mica el sentiment que tens dintre, que si al final els partits polítics fracassem, com dilluns, que vam ser incapaços de dir a la ciutadania veniu aquí, impliqueu-vos en el procés i sigueu partícips, al final la ciutadania ho acabarà fent, perquè ens ho ha demostrat l'11 de setembre, ens ho ha demostrat molts anys lluitant perquè arribés aquest passat 11 de setembre i ens ho va demostrar el 25 de novembre. I aquí pot veure darrere d'aquestes declaracions, o la seva consideració, una estratègia política, senzillament pura i dura per mantenir-se allà on són els partits. Què hi respon? Que el poder el té la ciutadania cada vegada més i això és un luxe per la democràcia. Moltes vegades els dic a molta gent quan fa xerrades que no s'ho creguin quan els diuen que Catalunya viu en un procés de desafecció política, perquè tota aquesta agenda pública, política, que tenim entre les nostres mans, l'estan marcant els nostres ciutadans. Ciutadans que reclamen als carrers democràcia en un seu país són ciutadans que no són desafectes des d'un punt de vista polític. Marta Rovira, moltes gràcies per haver estat avui als Matins, secretària d'Organització d'Esquerra Republicana. I bé, estarem pendents d'aquesta pròxima reunió, de la llista d'aquests deures que presentin, no només vostès, sinó també el resta de partits en aquesta trobada, nova trobada. En la pròxima setmana, em deia vostè? Trobada no, hem de fer els deures per la propera setmana. Però la trobada, segurament, sí. Les noves tecnologies permeten que puguem anar molt més ràpid del que anem fent reunions. Gràcies, fins la pròxima, que vagi molt bé. 9:06, avui a la tertúlia dels Matins tenim el Juanjo López Bruniol, el Jaume Clotel, el Rafael de Ribot, Sara Moreno, que fan les seves consideracions a partir també d'aquestes paraules a l'entrevista dels Matins de Marta Rovira. També, avui, qüestió de màxima actualitat, la desimputació de la infanta Cristina amb aquesta resolució, 60 pàgines de l'Audiència de Palma, que és la qüestió que avui centra la nostra pregunta a l'audiència. Considereu que la infanta Cristina ha tingut tracte de favor per part de la justícia? Ens hi posem just després dels titulars al 324.